Benvinguts al Bulli 1846, seu del Bulli Foundation, que es troba a Cala Montjoi, en ple Parc Natural del Cap de Creus, al mateix lloc on era el Bulli Restaurante. La visita al seu museu us permetrà comprendre per què aquí es va canviar el paradigma de la gastronomia mundial i alhora reflexionar sobre la vostra relació amb el coneixement i la innovació. El Bulli Foundation és una fundació privada que va néixer el 2013 i que té la missió de salvaguardar el llegat del Bulli, generar contingut de qualitat sobre la restauració gastronòmica i promoure l'actitud innovadora. El recorregut expositiu per al Bulli 1846 inclou diversos espais. La zona exterior on compartim les nostres reflexions al voltant de la cuina i de la innovació. Retem homenatge als bullinianos que han fet i continuen fent possible la història d'aquest somni. Et presentem Sapiens, la metodologia que hem desenvolupat per connectar el coneixement i comprendre i que apliquem a tots els nostres projectes. Com, per exemple, a la Bullipèdia, l'enciclopèdia de la restauració gastronòmica d'Occident. L'espai que ocupava el restaurant on s'exposen les fites més importants de la història del Bulli i com es va aplicar la sistematització de la innovació a través del llenguatge de la cuina i de l'exploració dels límits de l'experiència gastronòmica. L'espai dedicat a les relacions interdisciplinàries que van enriquir i retroalimentar la capacitat innovadora del Bulli al llarg de la seva trajectòria. I un espai dedicat al Bulli DNA, on us mostrem projectes realitzats des que es va constituir el Bulli Foundation per complir amb la triple missió fundacional. Moltes gràcies. La teva visita contribueix a conservar i transmetre el llegat del Bulli i a donar suport al Bulli Foundation en la seva missió. Com has vist al principi, el Bulli 1846 va de menjar coneixement. Esperem que gaudeixis.